Sense fer soroll, el Fraikim Balomano Granollers ha iniciat aquest 2019 de forma pràcticament perfecta. Després de la victòria a Guadalajara i abans del debut a la fase de grups de l'EHF amb el Kiel, els de Rama van rematar la feina a nit al Palau d'Esports amb una solvent i plàcida victòria amb un dels rivals més complicats de la Lliga. Un Balomano Logroño a la Rioja que a nit es va estavellar en la defensa granollerina i que va acabar cedint els dos punts per 26 a 22. Una victòria cimentada en un parcial inicial de 4-0, una defensa de molts quirats i una porteria amb Bombom a la primera i Guàrdia a la segona, que va aconseguir bloquejar l'atac dels de Velasco. Defensivament hem començat superseriosos al principi, teníem molt clar per on havíem d'anar i per on anaven ells, i els hem detectat ràpid i ens hem anticipat ràpid. En atac hem estat molt regulars, excepte potser l'inici de la segona part, però penso que defensivament hem estat extraordinaris. No? Tenim un centre defensiu molt bo, uns segons que ajuden molt i uns exteriors llestos que tallen pilotes. Avui l'Adrià Martín se n'ha emportat un parell a la primera part. La veritat és que estem molt, molt contents i sí, sí, és això. Bueno, quan estem forts, estem forts. El parcial inicial granollerí, un 4-0 incontestable, va trastocar tots els plans del Balomano Logroño, que a partir d'aquí va anar sempre a remolc del joc granollerí. La superioritat defensiva granollerina va permetre a la gent d'atac trobar espais, ja fos al contraatac, on Mamadou Gassama va tornar a trobar passadís, o amb els llançaments d'Antonio García, que amb 7 gols de 10 llançaments seria el millor dels de Rama. Les opcions granollerines en atac semblaven realment infinites. Adrià Figuera, 6 de 8, tornaria a ser un malson per la defensa rival, mentre que Borja Lancina, 4 de 5, faria fortuna en les penetracions. Un domini que el Fraikim va saber mantenir tota la primera meitat, arribant al descans amb un 15 a 10. No és que haguem estat allà, no és que haguem remuntat, sinó que hem jugat un partit, jo crec, molt bo, tant en defensa com en atac. Porteria, doncs, hem pogut aportar el que hem pogut i la veritat és que és un partit sencer, absolutament. Tot i que la segona part els de Rama van mantenir el nivell mostrat a la primera i, com era de preveure, el Logroño a la Rioja pujaria la seva intensitat defensiva per posar problemes als granollerins i sortir al contraatac, on Banja Ilić, amb 6 de 8, desestabilitzaria la defensa. Arribats al minut 50, els de Velasco aconseguirien col·locar-se a 2 i capgirar lleugerament la dinàmica. Aquí apareixeria una altra de les claus del partit. Marc Guàrdia, amb un 36,8% d'encert sota pals, realitzaria les aturades apropiades per permetre als seus acabar matant el partit. El Bombom no havia estat malament, però també és el fet aquest de que creiem que tothom ha de participar. No? El Bombom havia estat molt bé contra Guadalajara, creiem que podia sortir i, bueno, i sense fer una mala primera part hem cregut que havien de fer el canvi. El Marc ha estat excepcional i mira, ha fet una segona part esplèndida. Una victòria que ha permès al Fraikim Balomano Granollers dormir a la segona posició de la Lliga a l'espera del que faci el Bidasoa Irún a casa amb l'Atlético Valladolid. Una victòria que reforça l'equip de cara al partit de diumenge amb el tot poderós Kiel.